senyor Batlle, regidores i regidors, benvolgut poble de Pollença i a tots els presents, molt bon vespre. Avui encetam oficialment les festes de la patrona. A partir del dia de Santa Aina i Sant Joaquim, com marca la tradició, tenim un programa d'actes per a tothom. I com marca el fil conductor del programa de la patrona d'aquest 2024, la convivència multigeneracional és ben present a les nostres festes. El programa és un element clau de les festes que tots i totes esperam amb ànsies al portal de Can Nostra. Ens espera una setmana que cada un de nosaltres viurà de manera diferent. Tenim opcions per a tothom i cada pollencí, pollencina o visitant escollirem el nostre moment especial. Ben segur que per Najero Martínez, la pregonera d'aquesta patrona, el dia d'avui serà ben especial i no oblidarà mai. Najero va néixer a Pollença l'any 1959. És una dona pionera en el món de l'art. Des que va inaugurar la Galeria Mayor l'any 1990, n'ha estat la directora. En aquests quasi 35 anys, Najero ha organitzat més de 200 exposicions i fins i tot ha introduït formats visuals novedosos a les nostres illes, com per exemple videoprojeccions artístiques. L'any 2004 va obrir un segon espai al Centre Històric de Palma, que va mantenir durant 18 anys. Najero ha estat la primera dona galerista de les illes en participar en fires d'art nacionals i internacionals i ha presentat la Galeria Mayor i els seus artistes a nombroses edicions d'Arco Madrid, Art Colònia, Kia Seül, Art Miami, Nova York, a Turí. Ha estat l'única galeria originària d'un poble i sempre ha portat amb ella el nom de Pollença arreu del món. Sí, el nom de Pollença al costat de noms de grans ciutats a nivell internacional. L'altre dia, Najero em contava que des de tots els indrets ha hagut d'explicar una vegada i una altra que és una C trencada i que Pollença i no Pollença és un petit paradís amagat a la costa nord de l'illa de Mallorca. Podria seguir i seguir xerrant de la seva trajectòria professional, de la seva col·laboració en exposicions a museus de gran prestigi i que el seu nom, Jero Martínez, està entre les associacions més importants del món de l'art. Però ara el que volem és escoltar el seu pregó, que du per títol Pollença, musa dels artistes. Dir-vos que a continuació del pregó gaudirem del també esperat concert de la banda de música i que a la sortida hi haurà granissat per a tots els assistents. Però aprofito per recordar la campanya preventiva d'informació i sensibilització sobre les festes de la patrona que enguany ha posat en marxa l'Ajuntament de Pollença. Han estat 14 dies de publicacions diàries en diferents informacions que, a banda de fer-nos encalentir els motors de les nostres festes més esperades, ha tingut per objectiu conscienciar sobre diferents aspectes que cal tenir en compte per d'aquí una setmana, dia 2 d'agost, el dia de la patrona. Entre tots i totes construïm una patrona millor. Qui estima la patrona la respecta. Molts d'anys i bones festes. Jero. Bon vespre a tots, a totes, bon vespre autoritats, bon vespre Pollença. Fa just 2 mesos, quan en Martí Marc, el Batlle, em va proposar fer el pregó de les festes de la patrona, em vaig quedar boquiabadada. Pensava que anava de bromes, no sabia si ho podia acceptar. Els que em coneixen saben bé que en segons quines situacions tard un poc en reaccionar. Li vaig demanar, per què? Perquè som dona.
i em va contestar: perquè sé que la teva carrera professional té coses per contar. El pregó, des de fa ja uns anys, és bienal a quanta gènere. No volia fer esperar el senyor Batlle davant aquesta proposta tan privilegiada. L'endemà hora baixa, encara plena de dubtes, li vaig contestar: gràcies, Martí. És un gran honor ser la pregonera de la gran festa poiencina. I he de dir que només d'acceptar i veure que la cosa anava de veres, em varen fugir els dubtes. Va aflorar de ben de dins jo una inspiració i tot d'una i sense esperar-m'ho em va sortir el títol del que és avui el meu pregó: Pollença, musa dels artistes. Un pregó pensat i escrit amb el cor emocionat. No pretén ser rigorós, no he fet cap recerca exhaustiva del que xerraré. Aquestes paraules brollen de la meva memòria. Vull donar les gràcies a totes i a tots els que han confiat en jo, m'han fet costat i m'han acompanyat durant la meva vida, sobretot a la meva estimada família. Vaig néixer a la drogueria jugueteria de Can Martínez, un edifici de la plaça Major on s'establí l'ordre dels templers. Som la petita de 3 germanes. Vaig passar la infància entre la plaça i la finca d'Opreria de Veïns, fàbrica d'empotar barcots, domàtiques, preves i filles, on treballaren moltes dones. Antigament, possible comuna de veïnes. Per anar de Canossa als Veïns, un carrer d'unes 300 passes passava per la carnisseria d'Anna Maria de Can Blanc, la merceria de Can Antònia Bessona, el colmado de Can Antònia, la matança de Can Esperança, la bodega de Can Francisca Xicolatera, Can Panxeta, la nostra, la botilleta, mobles Can Fantasia, electrodomèstics de Can Abel Punta, tenda de reials Irian de Can Aina Violinera, Can Vicenç el Rellotger, la torradora de cafès Formentó, el taller de mar Can Dionís, la peladora d'ametlles, Can Ramon Dufont, Can Catalina Gatules, cosidora, després taller de bicicletes d'Antoni Ferrer, Can Damià Busso, mestre d'aixa, la bodega de Can Tomàs, de na Madalena, la lleteria de na Maria de Can Magraner, el taller de motors de Can Toni i la serradora de Can Bernat Oliver. Un poble ric amb petits comerços al carrer, la majoria regentat per dones. Sempre record la plaça a les cadires i taules del Juma i Can Moixet, amb els majors i els estrangers. Al vespres, des de la meva habitació, sentia fins ben entrada la matinada les tertúlies dels joves poiencins. Tenia per costum estiuetjar en un moll, una casa de segona línia, la tercera no existia, darrere l'hotel Miramar. Tornàvem al poble per les festes de la patrona per vestir la casa de gala. Començaven les festes. A la repicada de campanes per perill, una pell de gallina en recorria tot el cos. La generació de la meva germana i la meva varen ser de les primeres al·lotes que ens varen vestir a les camies de fil i brinet que duien per dormir les nostres predines i repredines. Record amb emoció i il·lusió com remolcaven les caixes antilles amb aquella olor de càmfora, triant el que són avui el vestit de cristianes. Des del balcó de Canossa érem uns privilegiats. Podíem gaudir del balls, les gincanes, les carreres de sac i, sobretot, amb el cant de l'ocell que tocaven a millor de Can Pixa, començava la nostra estimada alborada, en aquell temps amb poquíssima gent. Al capvespre esperàvem impacients el crit d'en Joan Mas, la trobada amb en Dragut, la primera embestida del carrer Major, que s'estreien quan comença el combat, amb aquelles olors de suor, de mesclat, de pólvora. De mo mare, dir-vos que va ser de les primeres dones de Pollença en tenir batxiller superior. Donava molta importància que les filles fossin universitaris i tinguessin independència econòmica. Les meves germanes, na Xesca, metgessa,
na Margalida mestra i jo estudiant de dret. Per circumstàncies adverses, una malaltia greu de ma mare, vaig deixar els estudis i me vaig casar amb el meu estimat de tota la vida, l'artista Amador. De viatges de novís, vàrem anar a Madrid i, evidentment, a visitar la Fira d'Arco, que es va inaugurar l'any 1982. En aquell moment sorgia la famosa movida madrilenya. Madrid mirava i apostava per l'art i la cultura internacional contemporània, influenciada per les grans capitals, París i Nova York. No tinc paraules per explicar el que va suposar per jo veure aquells estants plens d'obres d'art. Des de feia temps, aprofitava tots els viatges per visitar museus, galeries, fires d'art, nacionals i internacionals. Amb aquest curt però intens viatge me va entrar un cuquet que me va fer somiar. Després de 2 mesos de casats, ens va tocar lluitar les pitjors batalles. S'afegí la malaltia de ma mare, la mort prematura de la meva germana Margalida. Dins tanta tristesa va néixer la meva estimada nebodeta, Naina, i vàrem forjar més forta la nostra amistat amb en Felip Marc. Amb ell tenia moltes coses en comú. Estudiàvem dret, amb poca convicció. Érem 2 romàntics, joves, positius, somiadors, apassionats i admiradors de Amador. Ens agradava l'art i teníem un bon ull. Estàvem plens de vitalitat. Mon pare em volia donar a la drogueria. Just havia tingut el meu fill Amador. A jo no m'interessava continuar. El vaig ajudar els darrers anys a liquidar el negoci familiar, perquè el que jo volia era transformar la drogueria en una galeria d'art. Així va ser com en Felip, que era un gran dinamitzador cultural, amb molta sensibilitat, i jo vàrem decidir que Can Martínez es convertiria en la Galeria Mayor. Encara ens quedava la darrera batalla per perdre. En Felip, emmalaltí greument. Va tenir temps de veure inaugurada la Galeria Mayor el 1990. Poc temps després ens va deixar. Amb tristor i emoció, però també amb alegria, 3 mesos després d'haver nascut la meva filla Marina, s'iniciava el nostre gran projecte. Gràcies a la família, als artistes i als amics, a la vida, com a les batalles de moros i cristians, al final surt la llum i ho superam. Com escriu Marcel Proust en el llibre A la recerca del temps perdut, només a través de l'art poden sortir de nosaltres mateixos, veure què veu un altre d'aquest univers, que no és el mateix que el nostre, veure a través dels ulls dels altres, mirant una pintura, mirant una escultura, llegint un poema, mirant una pel·lícula o llegint un llibre. Veiem una visió del món, la de l'artista, i confrontant la nostra visió a la seva, aprenem. Pollença, terra d'artistes, musa d'artistes, per la seva llum, les seves muntanyes, valls i cales, el Puig de Maria, el Puig de Ternelles, el Calvari, el Cavall Bernat, Formentor, la Fortalesa, la Mà. Carta davant Sant Van Gogh al seu germà Teó. Els pintors comprenen la natura i l'estimen i ens ensenyen a veure. Troba bell tot el que puguis i meravellat del món. Això és el que fan els pintors i a través de la pintura ho podem fer nosaltres. Pollença, inspiradora de les arts, escriptors, pintors, músics, tots en queden fascinats per la seva bellesa, feta de llum i de color. En una ocasió vaig tenir de convidat a casa nostra el reconegut músic i compositor Joan Valent. Al dematí
es va despertar amb una repicada de campanes i em va comentar: no sabia si estava despert o somiant, no sabia si me trobava en lo terrenal o lo celestial. Això és diví, és un paradís. Compartiré unes pinzellades d'art contemporani, ja que sempre he estat al voltant dels artistes que el fan, que el creen. Podria xerrar de tots els artistes locals i no locals que han passat per Pollença. Fa unes setmanes vaig anar a la conferència de na Sílvia Pizarro Anglada, titulada L'Hotel Formentor i els artistes sud-americans 1913-1930, durant la qual ens va explicar l'època en què va començar a sorgir el corrent artístic a Pollença, on els artistes immigrats pintaven fascinats per la llum i la incidència que tenien els seus paisatges. Molts sabeu la riquesa que han tingut, tenim i espero que seguiran tenint, però aquest no és el pregó d'avui. Tenc anècdotes que no podia deixar passar, d'aquí un pit tabou ja no t'oblida mai més. La primera va ser quan un dia que Namador treballava a un estudi de Berlín, em va telefonar tot emocionat i em va dir: Gero, no t'ho creuràs, t'hem veïnat el gran artista alemany Ralf Winkler, conegut com a R. Pink. Jo no m'ho vaig pensar ni un moment, vaig agafar tapins i em vaig presentar amb mon pare i el meu xits a Berlín. Pink ens va convidar a sopar i supos que va quedar ben sorprès de la rapidesa en què vaig arribar i, a més, en tota la família. Per jo va ser màgic. Li vaig xerrar de la galeria, del nostre poble i de tota la seva bellesa, de Pollença, musa dels artistes. I així va ser com vaig aconseguir la seva exposició. La gran sorpresa va ser quan el dia de la inauguració varen comparèixer crítics, comissaris i galeristes d'altres indrets del món que estiuetjaven per aquí. Paraules textuals d'en Pink. A un poble tan petit, com pot ser que hi hagi tanta gent important internacionalment arrelada al món de l'art? I això és Pollença, terra preciosa, visitada per alguns a l'anonimat, la més hermosa, per gaudir de la tranquil·litat. De tot arreu te visiten artistes, qui un pit tabou ja no t'oblida mai més. Continuant les anècdotes, Miguel Ángel Campano, d'ell puc contar que, a més de ser un gran artista, era un apassionat de la mà i de la serra de Tramuntana. Un dia me va dir: Jero, tengo una propuesta. ¿Te atreves a ayudarme a producir 3003 obras para exponer en el Museo de Arte Reina Sofía? Al principi em pensava que era una broma. De vegades els artistes no saben com els has d'agafar. Però ho deia ben de veres. Ho vaig comentar a Amador, ja que era un projecte molt laboriós i costós, i em va dir: sí, tira endavant, ja en sortirem. Sempre ens ha agradat els reptes dels artistes amb talent i ambició. L'obra dels artistes m'emociona, l'admir i m'enamora. Aquesta obra, Elias, creada a Pollença, ha recorregut i continua recorrent els millors museus i no m'estranya. Té la bellesa d'un jardí encantat. En un altre de les que un pit tabou, Luis Gordillo va titular una de les seves exposicions Pollença Again, donant a entendre que tornava una altra vegada al poble. Per ell, també ha estat un lloc font d'inspiració. Què té Pollença, que ens té tan arrelats que no en poden sortir? I ja ho deia Miquel Costa i Llobera al Pi de Formentor: revincla per les roques la poderosa arrel. I és aquesta la sensació que sempre he tingut. Han tingut ocasions per sortir fora. Potser hauríem arribat a altres indrets, hauríem fet alguna cosa diferent. Propostes no ens en varen faltar.
Crec que, com deia ma mare, no puc estar sense veure el Puig de Maria. La Verge també m'atrapa, me cautiva. En segons quins moments és inevitable que surti l'expressió «Ai, mare de Beta del Puig», i sent que m'ajuda. Sense dubte, aquest era i és el meu lloc. Pollença, terra daurada, ha arrelat el meu cor. I ara, també des del fons del meu cor, vull dedicar unes paraules a una assignatura pendent en el món de l'art. Les dones quedaven relegades a ocupar els rols de muses o models. A poc es va igualant, però encara falten anys per poder xerrar de justícia. Vull mostrar la foto d'aquesta obra magistral titulada L'origen del món, d'en Gustave Courbet. La primera vegada que la vaig veure al Museu d'Orsay de París vaig quedar fascinada. I me fa recordar aquest dit tan famós, on hi ha pèl hi ha alegria. Bromes a part, l'any 1985 surt un col·lectiu d'artistes activistes anònimes, les Guerrilla Girls. Es manifestaren davant el Museu MoMA de Nova York. El seu objectiu era denunciar la discriminació i exclusió de les obres de les dones artistes. En els segles XVIII i XIX, la historiografia de l'art oficial del llegat de les dones artistes és ocultat i condemnat a l'oblit. La realitat és que al llarg de tota la història d'arreu del món hi ha hagut dones artistes, tot i que les seves obres no eren als museus ni a les col·leccions privades. De les més recents, anomenaria Frida Kahlo, Georgia O'Keeffe, Eva Hers, Meta Fendler, Dora Maar. Tampoc no podia quedar sense mencionar altres més contemporànies ja reconegudes dins els museus, com la Rebecca Horn, que té una casa al Calvari i en va comissariar l'exposició Riftes als Passats l'any 2008, na Marina Abramovic, i les més familiars, com la Susana Solano, Eva Lotz i tantes altres. Amb elles tampoc no podien faltar algunes anècdotes ben pollencines. Na Susana no podia anar-se'n sense agafar tot tipus d'esqueixos de plantes d'ovellins que li regalava mon pare. Ell n'estava ben orgullós i content, i així compartien converses de les tradicions pollencines, de les matances fins a les exposicions que fèiem. Una de les quals tenia sorpresa mon pare de les tertúlies del cafès, on sentia que tots xerraven d'una gàbia que tenia exposada i del seu alt preu. I ben de veres, l'exposició Oro de na Susana Solano del 2002 teníem unes grans escultures molt impactants. Pollença recull, arrela i crea curiositat. Als artistes els agradava sentir històries de les festes i venien a conèixer i inspirar-se amb elles i les tradicions. Fins i tot, les matances es podien convertir en happenings. I algunes instal·lacions. I no és per res, però les sobrassades m'ho sortien ben bones. Teníem per costum, amb els amics del poble, anar a fer bauxes i acampades a Cala Figuera, i els que bé saben ho pollencins, que ens falta poc per fer representacions vàries de les nostres festes. No faltaven les performances dels moros, les àguiles, Sant Joan Pelós i els cavallets. També fèiem body art. Amb els artistes pintàvem en cremes dibuixos diversos als cossos dels meus fills i amics.
L'Antart. Dibuixàvem amb pedres i còdols a les nostres cales. I algun art pòvera. De les rames que trobàvem per les nostres cales en feien barquetes i balses. La meva sorpresa, després d'uns anys, va ser la invitació de l'exposició Vol Rasant del 2014 de na Susana Solano a la Fundació Sunyol, que presentava la foto d'aquestes joietes. Neva Lots passava llargues temporades a Pollença. Era un lloc màgic per ella. Li encantava compartir amb els artesans algun dels seus projectes. Destacaria l'obra Cama Helada, creada a Pollença i presentada a grans museus, entre ells el Reina Sofia, on està actualment exposada. Ella també sentia curiositat per saber coses del poble. Com a gran coneixedora de les llengües i cultures de tot el món, en conèixer els veïns, tot d'una el va relacionar a l'antiga història que ella ja coneixia de les veïnes. Les veïnes són considerades el primer grup feminista de la història del segle XII. Eren dones independents que fugien del sistema patriarcal i de les estructures eclesiàstiques. Es desmarcaven de les ordres dels homes que regien la política i la religió. Eren dones espirituals, intel·lectuals, es dedicaven a cuidar els desemparats i practicaven diferents branques de l'art, especialment la música, la pintura i la literatura. La història de les veïnes em va fascinar i encara que no hi he pogut profunditzar, m'agrada pensar que el nom de la finca du Veïns té el seu origen en aquest grup de dones revolucionàries. Gràcies a l'hospitalitat de mon pare i posteriorment de la meva germana Xesca, Veïns sempre ha estat un lloc referent per als artistes que ens han visitat. Jo he de dir que com a dona m'he sentit bé dins aquest món d'homes, sobretot gràcies en part per el meu nom, Jero a vegades. Sovint confós per un nom masculí. Als inicis treballava a molta distància, utilitzàvem alfats, es creien que era un home, fins que arribaven a la galeria o una fira i demanaven per al director. Bé, vaig haver de reafirmar-me que jo era la directora. En aquest sentit, Madrid ja era diferent. Destacava les dones en càrrecs importants al món de l'art. M'agradaria mencionar Rosina Gómez Baeza, María Corral, Elga de Alvear, Soledad Lorenzo, Elba Benítez i destacar la mirada galerista Juana Daizpuru, impulsora d'Arco i primera directora de la fira. Totes elles coneixen i han visitat Pollença. Hem avançat quant a l'art femení i a la presència de les dones en el món de l'art. Ara, quan et demanen una exposició, una col·lectiva o fer una programació, volen la paritat de gènere. Si no és així, no és políticament correcte. Espero que arribi un dia en què el percentatge ja no sigui un requisit, un dia en què les dones tinguin les mateixes oportunitats i que es valorin pel que són, artistes. El Museu Nacional del Prado ha adquirit el compromís de donar visibilitat al paper de la dona en el món i a la història de l'art. D'unes 1.600 obres exposades, només unes 20 són de dones. Vull destacar l'obra titulada Portó un paisaje del 2007 de na Cristina Iglesias, en casa i estudi al nostre municipi. Pollença, terra preciosa, la més hermosa, també ha estat la segona residència dels presidents del Museu del Prado, del MACBA, del Reina Sofia, del Kröller-Müller i també dels col·leccionistes que varen poder triar altres pobles arreu de tot el món, però quan l'han coneguda han quedat atrapats
captivats, hipnotitzats per aquesta aureola poiencina. L'art té una relació molt directa amb el sentit de la llibertat. És un gran transformador social. Per això la importància dels museus i de les iniciatives públiques i privades. A través dels artistes i les seves obres no aprens únicament sobre l'art, aprens de la vida. És important tenir els ulls ben oberts i escoltar. Hem d'educar la mirada. Som ignorants fins que aprenem a mirar. La intel·ligència de la mirada és emocional. Hem de veure moltes exposicions i deixar-nos sentir per aprendre. He procurat sempre que la feina em brindi tanta felicitat com el meu temps lliure. Ha estat una seducció constant. A vegades no sé fins on arriba la feina o el gaudir del que faig. Edgar Degas. L'art és un vici. No et cases amb ell legítimament. El raptes. I ara ja, per acabar, un desig. M'agradaria que a Pollença, Museu dels Artistes, tingués un altre museu, o millor dit, un espai creatiu, multifacètic, multifuncional, capaç de reflectir nous valors, situacions populars i tecnològiques de la societat, on els artistes i la gent sensible a l'art puguin treballar, pintar, jugar, ballar, fer cicles d'activitats, performance, prendre un cafè, una tertúlia. Darrerament, s'abusa de les videoconferències i ens hem oblidat un poc de les relacions humanes i afectives. Un nou concepte de museu que no imposi, adaptat a la societat d'avui en dia, on els joves puguin gaudir de l'espai. Segons Pablo Picasso, la juventud no tiene edad. La música y el arte son las luces que guían el mundo. ¿Por qué intentar entender el arte? ¿Acaso intentas entender la canción de un pájaro? Joan Miró. Més important encara que una obra d'art és el que sembra aquesta obra. L'art pot morir, una pintura pot desaparèixer, el que compta la llavor. Aquí bordejo aquestes frases per poder reflexionar. Culturalment, sempre hem estat un poble referent. I això no ha de quedar en el passat, no es pot perdre. Mallorca ha despertat artísticament i nosaltres hem de continuar lluitant per mantenir aquell lloc de prestigi internacional. Per la millor festa de totes, humores i cristians, vos desig salut, molts d'anys i unes bones festes. Visca l'art, visca Pollença i visca la patrona.
Senyor Batlle, autoritats, pollencins, pollencines, bon vespre. Un altre any tornem a donar ús a les festes de la patrona amb Pregó i la banda, com cada any, no pot faltar a la cita amb el poble per interpretar unes obres que fan treure el millor de cada un dels nostres músics, perquè el públic en pugui dir. Com duim fent els darrers anys, és un honor presentar noves incorporacions en aquesta gran família que és la banda. Però no seré jo que em faci la presentació, sinó Naina Cerdà, abans de tocar les dues obres finals. Avui vull donar un agraïment a dues persones. La primera, el nostre exdirector, Miquel Lleà, per la feina feta aquests 3 anys i que us envia unes paraules. Benvinguts, pollencins i pollencines, estimats músics. La festa de la patrona és a punt d'esclatar i enguany jo no la puc celebrar com a director de la banda de música. Com molts de vosaltres ja sabeu, fa uns mesos vaig començar a fer feina com a professor o músic de la banda municipal de Palma, Sinflovents, la qual cosa, per motiu de compatibilitat, no em permet desenvolupar les meves funcions al capdavant de la banda. M'hagués agradat avui poder acomiadar-me davant tots vosaltres, però a hores d'ara segurament estaré damunt l'escenari al Castell de Bellver. El subdirector, Toni Moltó, ha estat l'encarregat de fer la feina i preparar els músics per aquest dia tan especial. Queda pendent un acte oficial de sessió de batuta en Antoni i poder trobar-me davant vosaltres per acomiadar-me com toca. Vull agrair públicament la tasca de la Junta Directiva que va apostar pel meu projecte artístic. També vull donar les gràcies als músics que sense ells ni banda ni música hi hauria. Ara només me queda dir visca la banda, visca Pollença i visca la patrona. El segon agraïment és per al nostre subdirector i actual director d'aquesta banda, un músic que he vist créixer musicalment, de professor a alumne, abans dels assajos per Pregó, de company de tril, i avui, després d'aquesta introducció, de músic a director. És un plaer que em dirigeixi la nostra, la vostra banda, en aquest dia tan important per al poble de Pollença. Ell és Antoni Moltosellí, que ha preparat aquest concert i aquestes obres amb moltes llanes, molta cura, seny i professionalitat, perquè tots en puguem gaudir. Gràcies Miquel i Toni i que tingueu molt d'encerts i molta música en aquesta nova etapa. Ara ja només me queda anar pas a la banda amb el concert d'U Pregó i donar-vos a tots molt d'anys, bones festes i com ha dit el professor Lleà, visca la banda, visca la patrona i visca Pollença.
Autoritats, famílies, amics, Pollença, bon vespre. Quan ja comença a ser un pot de costum, o tal que m'hi presentar l'ampliació d'aquesta banda, que gràcies a Déu, a poc a poc va creixent. Normalment presentam avui membres que fan per primera vegada la seva oborada i que després comencen a setembre la seva passa oficial a la banda de música. Enguany és un pot diferent, tot i que sigui la seva primera oborada, alguns membres ja han estat acompanyant-nos en diferents actuacions. El primer d'ells és un fill d'un músic que ja va començar amb nosaltres i seguint el seu pare, ha començat amb nosaltres un jove de fora poble tocant el baix, en Joan Benrell. Seguint també passes des de fora poble, ja que som una bona banda, ens acompanya també Nakata Barraza, de Catalina Barraza, perdó, a la trompa. Els següents haurien d'haver estat presentats avui per primera vegada i ser la seva primera tocada, però a falta de músics en aquesta corda varen convidar ja fa un parell de mesos en Tomeu Riera, al saxo, i també n'Ariadna Bonin, també al saxo. En nom de tota la banda va donar la benvinguda i que sigui per molts i molts anys. També farem un agraïment especial a la nostra pianista, que no és la primera vegada, mos ha fuita, i esperen que no sigui la darrera, na Karin Alonso.
I com no pot ser d'altra manera, crec que en nom de tota la banda vull donar l'enhorabona al nou director, que ha fet un gran esforç, una bona feina, i crec que tots estem ben contents amb ell i ho he pogut disfrutar. Antoni Moltó. I en nom propi i en nom de tota la banda, bones festes i visca Pollença.